Bon dia! Ahir a la nit em vaig a dormir, que ja estava la tenda amb condensació, abans de començar la nit, però clar, a l'estar al costat d'un riu doncs és normal, no?, que hi hagi aquesta condensació. Nit tranquil·la fins a les 4 o 5 de la matinada, que va començar a ploure. Pluja fineta, no passa res, vaig obrir el radar i vaig veure que sí, vaig comprovar que estava plovent i vaig veure que era una taca petita de pluja i de seguida a passar. Aquest matí, quan m'he llevat, he començat a recollir les coses, tal, i quan m'he ficat sota el cobert que té el càmping per menjar, per esmorzar les galetes, ha començat a ploure bastant a saco. I sort que estava allà, perquè si no, doncs, m'hagués mullat, o, bueno, hagués mullat les coses. La tenda i el policró, per desgràcia, estaven secant i s'han mullat, però, bueno, en fi, la tenda i el policró són coses que es poden mullar. Bé, entre pitos i flautes, avui he comentat tard. He començat a les 8 i pico, 8 i 10 o així, però, bueno, avui no tenim un dia gaire llarg, però és un dia que comença fort. La part forta del dia és ara. Hem de pujar al coll de... Ostres, és que és un nom molt complicat en alemany, ho veureu en pantalla. És aquest que veieu. Aquest d'aquí, que sembla la bretxa de Roland, brutal. Ara no ho veieu perquè està una mica contra llum, però és la pujada més forta del moment de la ruta. Hem de superar 1.200 de desnivell en 7 quilòmetres, quasi res. El paisatge és espectacular, amb aquesta espècie de circ que tenim aquí, supervertical, i el poble enrere. El dia pinta que serà així, amb una mica de pluja, una mica de sol. Espero que no gaire, espero especialment que quan estigui pujant la tartera que he vist que ja hi ha dalt, doncs no plogui. I si no, doncs res, fiquem l'impermeable i pujarem. A veure, la tentació és agafar l'aigua sense filtrar. Jo no sé si aquesta aigua ve d'aigües amunt, que potser hi ha vaques, potser hi ha animals morts, pot passar qualsevol cosa, o ve de la canonada municipal del poble de baix. Hi ha dies que l'estic filtrant i algun dia que no. En general sí. Algú té alguna idea? Actualització a mitja pujada. Queden uns 600 metres, 500 i pico de desnivell positiu. Ho oloreu? Ho veieu? Ja estem a alta muntanya. Alta muntanya, per fi, primer tastet d'aquesta ruta. S'acaben els xalets, s'acaben les vaques, comença la pedra, les tarteres, que està molt bé, ja tocava. Bueno, de moment, la pujada és dura, però l'he fet bé. Ara ve la part més complicada, la tartera aquesta d'aquí. Quines parets més verticals, increïble. La marmota d'alta muntanya, la veieu? Aquí al mig de la pantalla. Boníssima. Wundergrinde Pass, darrere meu totalment ennuvolat ara mateix. Aquesta tartera és la que m'espera. I pensava que s'acabaven les vaques, però no. Aquí encara n'hi ha unes quantes. M'he hagut de posar el tallavent perquè bufa un aire força fred i amb la suor que tinc m'està agafant fresqueta. Wundergrinde Pass. Aconseguit. Ostres, quina pujada brutal, amb les pedres i aquesta boira. Definitivament aquestes no són les sabatilles adequades per fer això, però he pujat bé. Jo crec que el fet que estigués al terreny humit m'ha ajudat. No sé, he notat que s'agafava bastant bé. Això és que s'assembla a la bretxa de Roland, és que dos parets aquí, mira, una aquí darrere i una altra aquí darrere. Hi ha eco, Eco! Hòstia, una mica sí. Doncs mira, aprofitant que no fa gaire vent, menjaré aquí una espinca de cacauets i començaré a tirar cap a baix. No sé ni quina hora és, a veure. 10:54. Perfecte de temps.
Baixant el coll s'ha ficat a ploure, així que m'he hagut de ficar tot l'equipatge. A poc i amb bona lletra, cuidado de no relliscar. Comença a anar-se els núvols. Aquest pic d'aquí és el pic d'Altels, 3.600 metres. No està mal, D'aquí se'n veuen altres també de 3.600, brutal. I vistes també de la vall. Aquí hem de baixar. Mitja baixada fins a Kandersteg, que és el poble d'avui, que està darrere d'aquí, i on dinaré. Jo he de dir que estic un pèl preocupat perquè a mitja baixada m'ha començat a fer una mica de molèsties, no mal, sinó molèsties, al tendó quadricipital de la cama dreta, que és on em vaig lesionar a la Transpirinenca. He intentat baixar fent el màxim ús possible dels pals de trekking per intentar ficar menys pressió a les cames, i després d'una estona se m'ha passat. Igualment, estaré atent. Estic fent estiraments 3 cops al dia, ficaré una mica de fred a la zona i anirem compte, i per si acas tinc Enantium, òbviament tinc Enantium, si cal fer-lo servir. Ara sí que plou, ja de manera més important. Bueno, ja hem sortit de la zona delicada. Res, doncs aguantar la pluja, què hi farem? Eterna baixada fins a Kandersteg, aquest poble pesadíssim amb la pluja. Ara ja ha parat. Una gana que em moro, són les 2. Pensava que arribaria abans i podria menjar abans, però bueno, en fi, ja 10 minuts o 5 minuts fins al cub. Amb vistes d'una glacera i amb les campanes de l'església del poble sonant i amb el riu al davant, aquí em penso per a dinar. Si comença a ploure una altra vegada no tinc on amagar-me, bueno, hauré de sortir pitant. Val, què m'he comprat? Una Fanta, una bossa de guarrades, no me les menjaré totes, però bueno. Una amanida de pasta i un dònut de xocolata, 8 euros. Això només és per dinar ara, després tornaré al supermercat i m'aprovisionaré pels següents 2 dies i mig, perquè estaré 2 dies sense passar per un supermercat. Per tant, m'he d'aprovisionar bé, a veure què compro. Sortint del poble de Kandersteg, on m'he fet una bona estona per descansar físicament. Avui estava baldat i mentalment també, perquè és que jo la pluja la porto fatal. Bé, surt el sol, alegria. I a veure, què he comprat pels propers 3 dies? He comprat un paquet de galetes tipus Chips Ahoy, he comprat barretes de xocolata, tipus energètiques, però bueno, he comprat com unes tortilles d'aquestes de maïs, he comprat 2 paquets de ramen, que ja sabeu que es poden cuinar en fred, cacauets, que ja se m'estaven acabant, i també he comprat una llauna de mongetes amb salsa tomàquet. Hi ha un subscriptor que m'ha suggerit doncs, que pugui comprar una d'aquestes llaunes. Aquí les venen en llaunes, no en pots de vidre, i buida el líquid i em menjo el contingut. Bé, he intentat buidar el líquid i no s'ha buidat, perquè clar, era com una massa densa de tomàquet, no? Però bueno, ja està bé perquè li donarà aquest d'això. Llavors, bueno, ara l'estic carregant bastant perquè són 400 i pico grams, però bueno, me'l menjo aquesta nit i ja està. Llegums que són bones. I per últim he comprat una espècie de... Jo tinc el traductor de Google i he passat això i ficava ja preparat, ja llest, com que ja es pot menjar. No sé què és, per la pinta sembla una espècie de truita amb pernil o alguna cosa així, no sé. Després al revers fica que l'has de passar per la paella, però a la portada fica ja llest, bueno, no sé. Jo ho obriré i ho menjaré demà o no sé quan, a veure què tal. En total, 15 euros doncs per 3 dies, trobo que està prou bé.
amb això, el pa que encara en queda, el fuet i la tonyina, sobrevist segur. De fet, diria que potser he comprat massa. Superglacera, aquí de fons. I treballs de reparació, perquè sembla que hi ha hagut com moltes llavissades de terra, desprendiments. La via alpina originalment va per l'altra banda, i he passat i m'he trobat el camí tancat, però tancat, aquesta vegada tancat de veritat, que hi havia perill. Llavors he vingut per aquest costat, però sincerament no sé si el camí és per aquí. Jo he de pujar fins allà, no fins a la glacera, però he de pujar a dalt. No sé, espero que per aquí pugui, veig gent caminar, espero que sí. Avui arribo a un lloc molt escènic, dels més escènics de la ruta, crec. És un llac molt blau, que té un nom d'aquests alemanys molt difícils de pronunciar. Són 5 quilòmetres i uns 400 de desnivell, per tant, dificultat moderada. Per això m'he permès sortir una mica més tard. I doncs, amb ganes de veure-ho, acamparé allà. Només es pot acampar a partir de 1.800 metres i allò està a uns 1.600 i pico. Per tant, com, bueno, mig il·legal. Però sé que hi ha gent, perquè vaig llegir un blog, que havia acampat allà sense problemes, per tant, pot entrar a tard, que ningú em vegi i tal. Bé, aquí tenim el llac. Home, és molt guapo, però clar, li falta la llum del sol que reboti i li dona aquest color blau que surt als reels de l'Instagram. És força blau, A veure, ens aproparem una mica més. No és el lago de Sorapis, però, hòstia, és molt guapo, Mira quines parets més verticals, és que és increïble. I aquí dalt, aquesta glacera. On jo dormiré serà amagadet per allà, que no em vegi ningú, però encara no hi aniré després, que no vull despertar sospicar-ses. I demà serà molt èpic, perquè demà hem de pujar per allà a un pas de 2.700 metres i a la dreta hi ha una glacera que no sé si veurem, crec que sí, demà serà epicarda. Però bueno, avui ja Déu-n'hi-do, guapíssim. Llac de nom impronunciable. He comès un error que quan l'he fet he dit pot portar-me problemes i efectivament estava aquí, que hi havia un enxufe, he aprofitat per carregar el mòbil i de pas he secat la tenda. He tret la tenda que està humida i l'he posat a secar i em para un ranger, ficava ranger, un tio que anava amb un vehicle i de bon rotllo, m'ho ha dit. Diu, és aquesta tenda és teva? Dic, només a títol d'informatiu et dic que aquí no pots acampar. I jo li dic, sí, per sobre de 1.800, no? I diu, sí, però en aquest cas, com és reserva natural i és zona privada, no sé quina història, hauria de ser a partir de 2.800. I jo, hòstia. Ja llavors això hauries de caminar 4 hores. T'ho dic perquè, encara és hora i encara tal. Dic, vale, gràcies. Podria intentar acampar igualment, però ara que ja m'ha vist, ho veig un pèl arriscat. Anar allà i tal. Llavors, he mirat d'anar, com seria seguir l'excursió de demà, la ruta de demà, i seguir pel coll, i són només per arribar fins al coll de dalt són 1.200 metres de desnivell. Per tant, ara que són quasi les 7, una mica poc factible. Llavors estic tornant enrere, però per una altra ruta, que no és per on passen els turistes. Bé, he trobat aquest lloc aquí. El problema és que està molt enclotat, per tant, si plogués hauria de fotre el camp i tant, però avui no donen previsió de pluja, aquesta nit, pel que he vist. En principi hauria d'estar bé. 22 quilòmetres, 1.500 de desnivell positiu, 1.200 de desnivell negatiu. Vegades que m'he caigut cap, butllofes les mateixes, vegades que m'he perdut 2, refrescos 1, cafès amb llet al bar cap, pluja bastanta, m'ha tocat bastant la moral, i sol per la tarda doncs una mica. Jo acamparé aquí,
y el chuchat de tren me va a chupar un huevo.